Aquest dissabte 16 de maig a les 10 de la nit es podrà veure per primera vegada el videomapping en què a partir d'aleshores comptarà l'Hospital Gòtic de l'Hospitalet de l'Infant com atractiu per als ciutadans i visitants del municipi. Es tracta d'un espectacle audiovisual que es projectarà sobre la façana d'aquest conjunt monumental que data del 1344 i està declarat Bé Cultural d'Interès Nacional. Mitjançant aquesta tècnica que permet aconseguir efectes de moviment o de 3D i amb efectes sonors i música, es proposarà als espectadors un viatge des de la prehistòria i fins a l'actualitat. D'aquesta manera s'explicarà la història de la zona i de la construcció i remodelació de l'antic hospital gòtic. L'empresa que ha elaborat el projecte Nueve Ojos té experiència en aquest tipus de projectes audiovisuals. En els últims anys ha realitzat, per exemple, el màping de la cerimònia d'inauguració de la nova masia del Barça. El videomapping té una durada aproximada d'11 minuts i es podrà veure tots els caps de setmana a les 10 de la nit fins a l'inici de la temporada estival. A l'estiu està previst incrementar la freqüència de les projeccions.